Amb motiu de la celebració de la Diada de Sant Jordi d'aquest 2024, avui ens acompanya en Sebastià Guimerà. Ell fa pocs mesos que acaba de graduar-se a la Facultat de Nàutica de Barcelona d'una doble titulació, el grau de Tecnologies Marines i el d'Enginyeria en Sistemes i Tecnologia Naval. I ho ha fet amb un treball de fi d'estudis que ha rebut la puntuació màxima, matrícula d'honor, i que porta per títol Reflex sociocultural del sector marítim a través de la literatura universal. Aquest treball, que va acompanyat d'un pòster, es troba disponible a UPC Commons, que és el dipòsit obert de la UPC. I què millor per celebrar el Sant Jordi des de la biblioteca que parlar sobre un treball acadèmic d'un dels nostres estudiants que tracta de llibres i de mar. Abans que iniciem aquesta conversa, moltes felicitats, Sebastià, per aquest tan bon treball final de grau. Moltes gràcies, perquè la veritat és que va anar bastant millor de lo que m'esperava, perquè com va ser un tema una mica idea feliç, igual me volen buscar les cosquilles i aprovo en un aprovat rascat. Bueno, si et sembla, comencem amb això. Com tu dius, és un tema una mica diferent, no ens consta que hi hagi cap altre treball d'aquest tipus que tracti sobre un tema que vas triar, que és sobre l'anàlisi d'alguns títols de la literatura universal relacionats amb el sector marítim, que és un tema allunyat, i més fent una doble titulació dels clàssics treballs de dimensionament, enginyeria naval, etc. Ens pots explicar una mica què et va portar a treballar aquest tema i quin va ser el procés per trobar el director i per tirar-lo endavant? Com bé has dit, és un tema que s'allunya bastant de la idea típica, perquè, entre altres coses, el que no volia fer era un treball més de barco genèric qualsevol, sense ningú interès emocional per mi revisar-lo d'aquí un parell d'anys i sentir-me orgullós. De manera que vaig agafar i vaig pensar, per què vaig fer enginyeria naval? I va ser perquè m'agradaven els barcos i perquè mon pare és arquitecte i m'agradava tot el tema de disseny d'estructures i coses d'estes. I vaig pensar, no faré un treball sobre arquitectura. Per què m'agraden els barcos? I vaig retornar així una mica i vaig pensar que realment el llibre que me va fer que m'enamorés del mar va ser El Conde de Montecristo. I entonces vaig pensar, anem a veure, fer una mica d'homenatge a aquest llibre que en certa manera m'ha marcat els estudis. Clar, tu tenies el hàndicap de que no hi ha un gran número, o per no dir cap, nosaltres no hem trobat gaires treballs que tractin sobre aquest tema en aquesta facultat. Has pogut inspirar-te en altres treballs, altres facultats? Què has fet servir de base model? De base model principalment vaig fer servir 2 llibres que em vaig trobar en anglès, que de forma graciosa vaig trobar un dels llibres a la biblioteca de la Universitat de València i vaig demanar a un dels meus amics de l'institut que estava estudiant a València a veure si el podia descarregar en PDF i passar-me'l per poder llegir-me'l. I l'altre me'l vaig trobar en una biblioteca, no sé si d'algun poble perdut enmig d'Alemanya, que també el tenien en PDF. Molt bé. I quins eren aquests llibres? De què tractaven? Un era... Ostres, tenien un nom molt llarg, perquè eren llibres així una mica tècnics, i un era... Un seria Writing, Reading and Performing in the Napoleonic Era Warships, o una cosa així. Sona fascinant. Segur que està a la bibliografia, potser ho trobarem, no? Sí, està a la bibliografia. I aquí va ser un conyasso de llegir. I l'altre era més bé una mica una cosa pareguda a la que vaig fer, però solament centrada en els llibres americans d'entre el 1700 i el 1900. Per tant, vaig agafar una mica l'estructura de com analitzava Moby Dick o l'obra de Conrad i vaig dir, partim una mica d'esta base i anem a expandir-la a tota la literatura universal. Llavors, explica'ns una mica aquesta tria, com tu dius, com va ser? O sigui, tu al principi vas decidir des d'inici limitar-te a l'obra literària o vas pensar una mica ampliar-ho a la ficció en general, pel·lícules, o des d'un inici vas dir, faré llibres, i com vas triar aquests llibres? A veure, una mica des del principi vaig triar només llibres perquè ja pensava, hi ha moltíssima història de la literatura, tens feina per rato, no te'n vagis damunt buscant quadros, pintura, escultura i cine perquè te pots estar fins que te jubiles fent l'OTFG. I aleshores vaig pensar, primer de tot vaig fer una llista dels llibres que més me venien a la ment
que generalment me pareix que ens van sortir uns 30 o una cosa així, pensant. I va ser com, val, ja tinc la base. Però al final no pots fer un anàlisi estadístic només de 30, perquè és molt reduït. I vaig entrar a una pàgina web que es diu Goodreads, que té agrupats molts de llibres en funció del subgènere. I doncs vaig buscar també ficció marítima i els vaig començar a mirar una mica per valoració i per número de lectures que tenien a la pàgina. I així també vaig aconseguir molt del cos. I també tirant de les assignatures de literatura de l'institut de dient, va, a veure, tots els llibres com Trafalgar o Canción del Pirata d'Espronceda i tots estos també els vaig anar buscant una mica. De totes maneres, fas una molt bona pràctica, que és que al final del teu treball parles de les línies futures de treball, o sigui, fas una recomanació de com es podria expandir aquest llibre, que és una cosa que creiem i que a més recomanem nosaltres des de la biblioteca i des de les metodologies de la realització del treball de fi de grau, que s'ha de fer. Si tu quan fas un TFG, al final has de dir, i això com es podria continuar? En aquest aspecte, tu parles això de com es podria fer. Quines línies futures té aquest treball també? Bona pregunta, perquè damunt originàriament no tenia pensat ficar unes línies de futures de treball, perquè vaig pensar, ningú serà tan friqui com jo per elegir aquest tema. I va ser una mica l'Àlex, el meu tutor, el que em va convèncer de ficar-lo, i doncs vaig pensar, val, igual que jo he fet la literatura, quines altres branques artístiques podrien fer-se? I vaig pensar, bueno, es podria fer igual que això en el cine, perquè també pel·lícules de barcos n'hi ha per parar un carro. Si no és en la pintura, el mar al final és un dels temes de pintura més clàssics. I si no sé per on. Si no, sempre es pot expandir el meu treball perquè per cada novel·la que vaig nombrar me'n vaig deixar 15 o 20. Sí. Quin temps abarca les novel·les triades? Són modernes també? Són totes clàssiques? Hi ha una mica mig? Al final les novel·les, com sols n'en vaig analitzar en detall 6, me pareix, vaig dir, que siguin 6 obres molt representatives del gènere i de com ha evolucionat. Ja pot ser també que tinguin diferents perspectives. Així doncs vaig començar en l'Odissea, perquè és el clàssic dels clàssics, i diràs que si parlo de literatura nàutica i no la menciono és per suspendre'm. I vaig anar evolucionant, després vaig parlar de Robinson Crusoe, perquè em servia també per introduir una mica la perspectiva colonialista. Després vaig passar a Mansfield Park, que era una obra de Jane Austen, que era curiosa perquè passa tota a terra, a diferència del resto d'obres, de manera que dona una perspectiva molt diferent. Després me pareix que vaig passar a 20.000 leguas de viaje submarino i a Moby Dick com a la revolució industrial, una mica com a obres de canvi entre la novel·la clàssica i la novel·la més moderna, i d'obres modernes vaig fer El motín en el Caine i finalment La llei del silenci. Aquesta és curiosa perquè, a diferència de les altres que anaven d'oficials de la Marina, estava dels estibadors. Per tant, també vaig canviant una mica tot el rato de perspectives. Llavors t'allunyaves, diguem, d'aquestes novel·les més clàssiques que són només de la navegació, els marins, sinó que tractes tot una mica transversalment el món del mar i les seves tasques i la gent que hi viu d'això. Sí, volia tocar una mica tots els palos, perquè és molt fàcil agafar i dir doncs parlaré de Trafalgar, de Benito Pérez Galdós, parlaré de Master and Commander, parlaré de Cabo Trafalgar, i al final parlar sols d'un moment històric molt curt i des de la perspectiva d'un capità de navió de guerra. Volia intentar... Has esmentat l'Àlex. Et va costar molt trobar director? Van ser reticents perquè la temàtica s'allunyava, diguem, de la clàssica tècnica, de les tecnologies, etc., o de la navegació inclús? No massa. La veritat és que vaig pensar, quins professors m'han agradat més al llarg de la carrera per fer el TFG? I em van sortir una llista dels 3 o 4 que més m'agradaven. I vaig pensar, quins de tots serien capaços d'acceptar aquesta idea feliç? I el primer que me va vindre al cap va ser l'Àlex i va ser com, vinga, anem a provar. I com damunt me va estar, igual que no em va contestar els primers 4 o 5 dies, perquè el vaig enviar un dijous i hasta el dimarts següent no em va contestar, jo estava pensant, ja veuràs com me dirà que no i me tocarà fer un treball qualsevol
superavorrit. Però va estar sòlid de dir que sí, eh? Sí. Com accedies? A les novel·les que recomanaves o que analitzaves, te les has llegit? Has hagut de llegir-te-les? Com les aconseguies? Com accedies a aquesta informació? Has anat a la biblioteca? En tenies una col·lecció tu? Com hi has accedit? Sí, a veure, des de menut he sigut molt lector i també la prova d'això és que em vaig llegir el Conde de Montecristo antes d'arribar a la universitat i pues, tenia una bona col·lecció de clàssics, sobretot de ma àvia, per casa, i que ja m'havia llegit. D'altres formes també vaig anar a la biblioteca de Vinaròs a saquejar tots els llibres que tenien respecte al tema i vaig acabar bastant pront. I si no, també em van haver un parell que me vaig haver de descarregar-me'ls en internet, sobretot els documents més tècnics, i va haver la llei del silenci que me vaig tindre que acabar dient no, me miro la pel·lícula i prou, perquè damunt el meu avi tenia una edició especial de la pel·lícula endavant un llibret informatiu més tècnic que també me'l vaig llegir, perquè resulta que allò era una col·lecció de 20 i pico relatos curts publicats a un periòdic dels anys 20 als Estats Units que va ser com, la faena per trobar-los. Deixa-te-ho estar. Alguna obra que t'hagis sorprès o al contrari que t'hagi decebut, diguis, això és un clàssic, com ha pogut arribar això a ser un clàssic? Sí. No, a veure, dins de lo que cap, com he anat als clàssics, dins de lo que cap, la qualitat de l'obra ja estava una mica assegurada. Possiblement el que més me va costar va ser Mansfield Park, perquè Jane Austen no és la meva escriptora preferida. Deixem-ho així. Però, per altra banda, en general m'han agradat tots bastant, perquè és el tipus de lectura que m'agrada. Així mig d'aventures i lleugera, però a lo friki, que és tot el tema de barcos, quan se fiquen a parlar en detall, com és algo que comprenc, no em sonava tot a xino. En el teu treball esmentes alguns exemples molt concrets de com la literatura ha influenciat en el sector. Per exemple, l'obra de Moby Dick, coneguda per tothom. Ens expliques una mica d'això o algun cas concret? Sí, vaig a parlar també el cas possiblement més arquetípic de recentment, tot i que no menciono l'obra en el treball, que seria la pel·lícula i el llibre de Tauró. Saps? Vull dir, la gent hasta fa 50 anys no tenia cap problema en banyar-se a la mar i des de que va sortir l'obra tothom estem acollonats de ficar-nos a nedar hasta la boia de la platja i tornar. Pues, també ha passat això en altres obres anteriorment, tot i que al no tractar-se d'obres tan mítiques o tan populars com Tiburó, han tingut un impacte més reduït i més de nicho. Possiblement un altre exemple seria La Casa de l'Octubre Roig, perquè quan l'escriptor la va publicar, la Marina estatunidenca estava dissenyant un submarí molt paregut a l'Octubre Roig. I es van pensar que era un intento d'espionatge i de passar planos a la Unió Soviètica. I es van tornar bojos investigant el Tom Clancy, la família, els amics, a veure en quins contactes tenien la Marina, fins que van descobrir que era més capitalista i més yanqui que els propis de la CIA. Bueno, com a èxit personal de la biblioteca hem de dir que nosaltres allà tenim tota la col·lecció de Tiburón a la Casa de l'Octubre Rojo, sí. Inclús tenim el joc de taula de Tauró, que us recomanem com a joc. Hi ha joc de taula? Com a joc molt divertit, col·laboratiu. Bueno, si et demanem de recomanar alguna de les obres, què ens diries? Això és una mica complicat perquè al final depèn dels gustos de cada lector una mica, però així com a obra que sigui relativament curta, que no necessites un grau de coneixements tècnics molt elevat per veure-la, me decantaria per l'Italiano d'Arturo Pérez Reverte, perquè és una obra més desconeguda dintre de lo que és el gènere, tot i que Arturo Pérez Reverte no és desconegut, i dona un enfoc diferent perquè és dels submarinistes que es dedicaven a sabotejar barcos enemics durant la Segona Guerra Mundial. I no sols és de barcos, sinó que també té una mica de thriller, té una mica de novel·la policíaca, té romans i barreja diversos gèneres. D'altra banda, més enllà del contingut del treball, la metodologia de vegades és important. En el teu cas vas triar un
tema complicat o diferent o arriscat, entre cometes, però quin consell donaries als teus companys que estiguin pendents de triar un tema perquè bueno, per ajudar-los, diguem? Pues, principalment li diria que fessin un tema que els interessa, perquè no és el mateix fer un treball que no t'acaba d'apassionar i dir, no, és que li he de tirar 10 hores avui al treball, que no que sigui un tema que t'agrada una mica més, com per exemple en el meu cas, que damunt quan estava cremat de llegir els documents més tècnics o una cosa d'estes, dia, vale, agafo la novel·la de turno que m'estic llegint i me surto a la terrasseta a prendre el sol, a llegir-me-la una mica i així també desconnecto i vaig variant. Quins van ser els aspectes més difícils que t'has trobat per fer el TBG? Com els resolies? Com et vas organitzar? O sigui, com vas dirigir aquesta feina, aquesta tasca? Pues el primer que vaig fer va ser intentar pensar com organitzaria l'anàlisi, si em dedicaria a agafar obra per obra i analitzar-la punt per punt, o si primer analitzaria les característiques transversals del gènere i després aniria posant exemples o més o menys com estructuraria el TFG, que de fet vaig canviar d'estructura com 3 o 4 vegades al llarg del treball. Però al final me vaig decidir per això, analitzar primer una mica els elements transversals, com han anat evolucionant, i analitzar finalment casos particulars. Per altra banda, quina era la pregunta? No, això de que es va molt llarga. Sí, com et vas organitzar temporalment, et vas fer una agenda, tenies un horari o senzillament posaves i el que anés sorgint? No, una mica de tot, vull dir, tenia l'avantatge de que moltes de les obres de les que parlo o ja me les havia llegit o m'havia vist la pel·lícula, per tant no em sonaven a xino, ja les coneixia una mica, i per altra banda era com, vaig ficant-me de matins a fer la feina més de recerca i més teòrica, i després per les tardes, quan ja estic més cremat, doncs me dedico a fer la lectura de les novel·les, també per desconnectar i fer una cosa una mica més lleugera quan ja tingués el cap cremat. Llavors que apostes, evidentment, com has comentat, per la planificació, sobretot, i també per la desconnexió, per poder tenir altres perspectives i anar més relaxat en la realització del treball. Per tant, el temps, no? Sí. La defensa del treball davant del tribunal sempre és una fase que pot espantar una mica. Què et va ajudar a preparar-la? A veure, estava una mica assustat, no tant pel tribunal en si, sinó per les preguntes que me poguessin fer, sinó per l'actitud que poguessin tindre els professors, perquè com era un tema així molt especial, dic, igual agafen i no ho consideren un treball serio. Però per altra banda vaig pensar, és un tema molt raro, ja em poden buscar les cosquilles que no me les trobaran, que segurament m'ho hauré preparat molt més jo que ells. Per tant, fins a cert punt, els nervis no eren tants de dir me miraran en molt déu i tècnic el detall, sinó a veure quina actitud tenen, quina resposta tenen. I afortunadament la veritat és que va ser molt positiva per part de tots els professors. I en el tema de l'exposició oral, tu ja tens la naturalitat o vas fer alguna preparació? No. El vas practicar amb la teva practicar. família? La veritat és que el vaig practicar en Logos, me pareix que deu d'haver escoltat la meva defensa una quinzena de vegades, tranquil·lament, perquè al principi tenia el problema de que vaig pensar, ja veuràs com me fotré a parlar com una metralladora i acabaré als 10 minuts, a veure què faig en els altres 10. I al contrari, vaig fer la primera versió i me n'anava als 45 minuts, 50 minuts de parlar. Enrotllaves, no? I vaig pensar, aquí he de retallar temps per alguna part. I al final vaig acabar aconseguir muntant una presentació curta, que de fet me vaig acabar carregant la meitat de diapositives i encara així la presentació final n'en tenia unes 30. I mentrestant el teu gos allà... Sí, el pobre gos mirant-me encara de per favor me dones una xutxa i me rasques. Vas fer el pòster també, has realitzat el pòster científic. També és una cosa que, és com s'anomena.
És una cosa que també recomanem des de la biblioteca que per realitzar, perquè és una eina interessant per fer una síntesi del teu treball. Et va costar molt, no ho vas tenir complicat. No, a veure, no em va costar massa perquè vaig tindre la sort de fer-lo al final de tot. Quan ja tenia muntada la presentació, quan ja tenia fet el TFG i pràcticament ja el tenia estar entregat. Per tant, vaig pensar, agafo una de les fotografies de fondo de la diapositiva, busco la més bonica, la fico i després parlo de 4 temes claus, com per exemple la introducció del treball. Pràcticament el resum és el mateix que està ficat, tot i que una mica més sintetitzat, i vaig ficar un parell dels gràfics més de la part d'anàlisi estadístic i un resum de les conclusions, perquè si el vulguis llegir. Bueno, deixant ara ja a un costat del treball, a nosaltres ens va venir de perles perquè, clar, nosaltres va coincidit que en breu serà Sant Jordi, que és una festivitat molt nostrada, molt catalana, molt relacionada i vinculada amb la literatura, i des d'ahir que em va veure el teu treball va dir hem de parlar amb ell perquè ens comenti i tal. Com vius tu Sant Jordi? Afortunadament, a Vinaròs també se celebra Sant Jordi, no a l'escala que aquí a Barcelona, però també es munta una paradeta en llibres a la plaça del poble i normalment surto a baixar a intentar comprar-me un llibre. Què volíem arribar? Sí, Tens pensat ja quin llibre vols comprar? Estarà relacionat amb el mar? No, espero canviar de tema durant una temporada. Però el tens ja plantejat? No, que això és lo perillós, perquè entonces arribaré... I serà més d'un, potser? No, és el que he dit d'intentaré comprar-me un llibre, perquè normalment entro i surto en 4 o 5. Doncs això. Bueno, això mai és negatiu. Això vol dir que... Per la meva cartera sí. Això vol dir que segurament a partir d'ara tindràs una mica més de temps per llegir. Sí. Això esperem. Bueno, per acabar, volem mencionar també, per qui ens escolta i no ho sap, que a la biblioteca tenim la col·lecció anomenada Literatura i Mar, on tenim una tria, una selecció de clàssics i no tan clàssiques obres. Ens agradaria demanar la teva col·laboració per fer-nos saber títols que no tinguem. Jo crec que aquest de l'italià, per exemple, que has comentat del Pere Reverte, en tenim El pintor de batalla, si tenim alguns més, Cabo Trafalgar o... Este també està molt bé. Però aquest últim no el tenim. No, el pintarem. No, és que este últim és bastant nou, me pareix que té 2 anys, una cosa així. Bueno, que podríem incorporar i animar també els oients que cada vegada que hi hagi algú que hagi un llibre que cregui interessant per la biblioteca, novel·la o no, doncs que ens faci la desiderata i la recomanació. I a veure si ajudem que tothom s'interessi, estudiants s'interessin en aquestes lectures. Perquè creiem que, a més, la formació, al marge de la formació acadèmica, també ha d'haver-hi una formació humanística i que creiem que la literatura ajuda en aquest aspecte. S'amaguen molts tresors en el que es van escriure autors i autores sobre el mar, els vaixells, el comerç, les condicions de vida dels mariners i tants aspectes que han condicionat i que ho continuen fent a la gent de mar. Doncs això, que t'emplacem, que ens posarem en contacte amb tu perquè ens diguis una miqueta o ens puguis recomanar algun llibre que potser nosaltres no tinguem i mirarem d'adquirir-lo per la biblioteca perquè aquesta col·lecció la mimem i ens agrada i la volem ampliar. És més, em sembla que el Conte de Montecristo no el tenim. Com que no el teniu? Jo diria que no. Ho haig d'acabar de mirar, però el tindrem. Si no, el tindrem. Tampoc és lectura lleugereta, No, però està molt bé, és un bon llibre, Bueno, però jo crec que totes aquestes col·leccions random que hi ha a casa dels avis, casa dels pares, han fet molt perquè els nens, sobretot en les èpoques més pretèrrites, on no hi havia tant accés a l'internet, que clar, tu arribaves a casa d'un avi i tal, i el que trobaves allà no eren llibres infantils, eren llibres en general que podies trobar clàssics del Jules Verne o tal, i que moltes vegades començaves per allà, agafaves un llibre i et fascinava les aventures o les històries que sorgien d'allà, més enllà de que algú et digués no, és que això no és per la teva edat. Bueno, doncs si et sembla ho deixem aquí, ha estat una conversa molt interessant, moltes gràcies. I que passis una bona dia de Sant Jordi. Igualment.